L'Ajuntament de Terrassa se suma a la commemoració del Dia per l'Alliberament LGTBI+, que se celebra el 28 de juny amb un seguit de propostes virtuals organitzades pel servei que es podran seguir a través del canal d'Instagram @generesterrassa, impulsat pels serveis LGTBI+ i polítiques de gènere. Aquest nou compte d'Instagram acollirà reflexions, debats i continguts per repensar la construcció social dels gèneres i les sexualitats i el diàleg entre les polítiques que vertebren l'eix home-dona i les relacionades amb la diversitat afectiva i sexual. La regidora Jennifer Ramírez ha animat la ciutadania a seguir el nou canal d'Instagram i en concret les propostes al voltant del 28 de juny per mantenir el suport social a una causa que malauradament encara requereix la mobilització de tothom. Durant tota aquesta setmana s'està fent una campanya de conscienciació contra els tòpics que envolten les persones, famílies i relacions LGTBI+, i les entitats adherides al Pacte per la Diversitat Afectiva Sexual de Gènere, Pacte de Sitges, organitzen actes durant tota la setmana. L'Ajuntament s'adhereix també a la campanya de la Xarxa de Serveis d'Atenció Integral de Catalunya, que proposa pintar algun element del mobiliari urbà amb la bandera irisada per tal de donar visibilitat al col·lectiu. A Terrassa s'han pintat 3 nous bancs i la mitjana que separa els carrils d'entrada i sortida de la ciutat a la Rambleta del Pare Alegre, a l'alçada dels jutjats.